La plataforma Pro insta a la societat catalana a mobilitzar-se davant l'amenaça de la possible restauració de les curses de braus a Catalunya per decisió parlamentària. El passat dissabte 21 de juny, l'Ecocentre de Barcelona va acollir una assemblea convocada amb caràcter d'urgència pel Comitè de Vigilància de la plataforma Pro, que va impulsar la ILP i va fer possible l'abolició de les corrides de toros a Catalunya. Convocar a las fuerzas que formaron parte de Plataforma Pro para explicarles la realidad actual, para explicarles que hay un serio peligro de que si se vuelven a autorizar corridas de toros en las ganaderías en Terras del Ebro, no va a pasar mucho tiempo en que tengamos corridas sin muertes en la Monumental de Barcelona. El motiu de la convocatòria va ser la resolució que, en data 4 de juny, la Comissió d'Agricultura del Parlament de Catalunya va aprovar per sol·licitar al govern la regulació dels espectacles de braus sense sang, que ja són celebrats en recintes de ramaderies de les Terres de l'Ebre, dirigits al turisme, especialment al rus. Aquest tipus d'espectacles presentats com a tientes, proves a les quals els braus són sotmesos per determinar si tenen prou bravura per la lídia, podrien esdevenir el primer pas en el procés per a restaurar les curses de braus a Catalunya. El problema que nos hemos encontrado es de dos características. El primero, que no, el Parlament no está queriendo reformar la ley 28/2010, que podría ser lo único que volviera a autorizar corridas de toros en Cataluña, sean de la especie que sean. Y lo segundo, el segundo problema que nos encontramos es los argumentos que están barajando para esta cuestión y que son argumentos basados en falacias. Lo primero es que se trata de una actividad típica de las ganaderías, el hecho de realizar tientas. Eso no es cierto. Las ganaderías de las Terras del Ebro son ganaderías que crían bous para los correbous y no para las corridas de toros, por lo cual las tientas no son una actividad normalizada en las ganaderías. Y el segundo punto, que se hace en un modelo de espectáculo, y eso es espectáculo donde se cobra una entrada, por lo cual no son tientas, no son una actividad interna de la ganadería. Ens hem organitzat mitjançant assemblees per tal de traçar una estratègia i unes línies de treball en comú. El que hem fet és un mini treball d'investigació d'aquestes promotores de turisme que realitzen aquests viatges a les ramaderies. Hem descobert que han descartat les ramaderies de les Terres de l'Ebre perquè està tot en procés i ara ho han traslladat a unes ramaderies de Castelló. Ens hem informat del pacte polític que hi ha i hem parlat amb advocades i advocats de la Comissió de Dret del Col·legi d'Advocats per tal de veure on podíem atacar i on no podíem atacar, i ens estem preparant per realitzar el lobby polític també. La proposta va ser presentada pel PP i va comptar amb el suport de CiU, ERC, PSC, PP i Ciutadans, amb l'abstenció d'Iniciativa per Catalunya Verds i l'absència de la CUP. La proposta ara queda pendent per procedir a la votació al ple del Parlament. Em sembla que hi ha 18 vots a favor. Abstencions, dues abstencions, vots en contra, no fos cas, que és un fenomen. No hi ha cap vot, per tant, quedaria aprovat aquest punt. Estem totalment en contra de les tientes i estem totalment en contra que es vulgui regular i obrir aquesta porta a que hi hagin corrides o simulacions. Estem en contra dels correbous, també. També ens oposem a que uns ramaders de Terres de l'Ebre, com és el cas, obrin unes tientes i facin un tipus de turisme que estem totalment en contra. L'assemblea va ser convocada per explicar la nova situació política a les entitats que van donar suport a la plataforma Pro i començar a emprendre les mobilitzacions ciutadanes com la mateixa restitució de la plataforma, l'elaboració d'un argumentari per contrarrestar el presentat pel lobby taurí i començar a visitar les diferents forces polítiques amb representació parlamentària amb la finalitat de demostrar que els arguments taurins són falsos.